A continuació assistirem a la conferència inaugural El valor emergent de les cures, impartida per Victòria Camps, catedràtica emèrita de Filosofia Moral i Política de la Universitat Autònoma de Barcelona i doctora honoris causa per les universitats de Huelva i Salamanca. És presidenta dels comitès de bioètica d'Espanya i de Catalunya i consellera del Consell Audiovisual de Barcelona, de Catalunya. També és consellera permanent d'Estat i autora, entre d'altres, del llibre recentment publicat Tiempo de cuidados. Bon dia i benvinguda. Bon dia a tothom. És un plaer poder col·laborar en aquesta iniciativa per la que felicito a la Diputació de Barcelona. Una iniciativa per donar prioritat a una qüestió que és molt important i que és estrany, no és sorprenent, però jo crec que és, no és sorprenent pel que explicaré després, però que fins a finals del segle XX i tot el segle XXI no comencem a donar importància, la importància que mereixen a les cures. Per això vull felicitar a la Diputació per tota la feina que ha estat fent durant aquests últims anys, que culminen en aquesta jornada, que una mica és la part més de diagnosi i de teoria sobre què és el que s'ha de fer per impulsar el valor de la cura. Jo parlaré des de l'ètica, que és des del que, del que puc parlar amb més coneixement, des de la filosofia moral, de la cura com un valor emergent i dels reptes ètics que representa el que considerem la cura com realment un valor prioritari dintre de la societat, a nivell tan individual com a nivell col·lectiu. Deia fa uns segons que sigui un valor emergent la cura al segle XXI és estrany, no? És estrany perquè la humanitat sempre ha tingut la cura com una activitat en el seu ADN, podríem dir, no? Les persones, els éssers humans, sempre ens hem cuidat els uns als altres quan ha fet falta, les persones vulnerables, les persones malaltes, la infància, les persones discapacitades han rebut l'assistència que mereixien. Per què no ha tingut una importància la cura i per què no ha sigut, això és molt important, considerada un treball? Perquè la cura no s'ha considerat un treball, doncs perquè és una obvietat, com deia, però jo crec que les obvietats s'han de repetir, s'han de repetir fins que les assimilem del tot. Sòcrates ja ho deia, em repetiré fins que m'entenguin. I entenguin vol dir fins que realment la pràctica demostri que les coses que es diuen i que sembla que s'han après, s'han assimilat de veritat. La cura, ja dic, és una obvietat, ha sigut un treball que han realitzat les dones en la vida privada, ha sigut una conseqüència de la divisió sexual del treball. Ho explica molt bé un llibre d'una periodista que es diu Catherine Marshall, amb un títol molt significatiu, que es diu en la traducció castellana ¿Quién le hacía la cena a Adam Smith? És a dir, un personatge que ha passat a la història com un gran economista i com un gran filòsof no hauria pogut ser el que va arribar a ser si no hagués tingut al seu costat una persona, que en aquest cas era la seva mare, que el cuidava i que li feia una sèrie de feines que si les hagués tingut de fer ell no hauria pogut dedicar-se al que es va dedicar. Això sempre ha sigut un treball de la vida privada, de la vida familiar, un treball que han realitzat les dones d'una manera totalment naturalitzada i normalitzada. No es discutia, ni les mateixes dones ho discutien, fins fa molt poc.
I això ha fet que aquesta divisió, dic sexual, no, del món, el treball en la vida productiva és un treball remunerat, un treball que té un salari, el treball en l'àmbit de la vida reproductiva és un treball gratuït, i és un treball gratuït que no és reconegut com a treball. Això ha passat fins ara, i per una sèrie de raons, que també esmentaré breument, perquè estan esmentades en el mateix manifest que s'acaba de llegir, ara comença a no passar. És una qüestió feminista, sobretot, que pertany a la necessitat d'aconseguir una igualtat més gran entre homes i dones. No és just que siguin les dones les que carreguin amb el treball de la cura quan ja estan absolutament disposades, preparades, a fer, i fan de fet moltes altres coses, i per tant s'assimilen, el seu estil de vida està bastant assimilat a l'estil de vida masculí, no? Per tant, la primera cosa que s'ha de reivindicar és la igualtat. S'ha de reivindicar la igualtat en les cures, és a dir, reivindicar les cures és al mateix temps reivindicar la igualtat. Les cures, com deia també abans, afecten a totes les persones que necessiten ajut, que necessiten protecció, que viuen una especial etapa de la seva vida de més vulnerabilitat. Aquestes persones som tots, tothom, tots i totes, passem per etapes de la vida on necessitem que ens protegeixin més. Naixem sent dependents i morim sent dependents, sobretot si vivim molts anys. I al llarg del cicle vital estem malalts, hi ha persones que tenen discapacitats diferents i que per tant necessiten més ajuda. Per tant, som molt més interdependents del que generalment assumim i pensem, no? Jo he parlat moltes vegades d'aquest canvi com un canvi de paradigma que s'hauria de produir. L'ésser humà, el subjecte de l'ètica i de la política i el subjecte social, no és només una persona que busca tenir l'autonomia més plena que pugui aconseguir i construir-se un pla de vida i orientar la seva vida d'acord amb aquest pla de vida, sinó que al llarg de la seva vida ha de reconèixer en moltes ocasions que és interdependent. La pandèmia ens ho ha demostrat abastament, no? Un problema de salut pública com és el de la pandèmia ens ha fet veure que tenir cura de la salut individual implica necessàriament tenir cura de la salut de l'altre, no? Perquè bàsicament el que s'ha d'evitar és el contagi, no? Per tant, la interdependència hauria de formar part de la nostra manera de concebre'ns com éssers humans, com individus, i de pensar. I a partir d'aquí, la solidaritat, el respecte als altres, la disposició per ajudar, seria molt més fàcil si ens penséssim des d'aquesta condició d'interdependència. Ara, quines són les dues circumstàncies que han portat a posar la cura en el centre de les preocupacions individuals i col·lectives? Una, la emancipació de la dona, evidentment. És el fet de que la dona ja no es pugui dedicar només a cuidar perquè vol fer altres coses, no? I té formació per fer-les i ha accedit al mercat laboral, accedeix a càrrecs de responsabilitat i per tant la paritat en molts àmbits no està assolida però està en via d'assoliment, fa que la cura en l'àmbit, en tots els àmbits, però sobretot en l'àmbit domèstic, en la vida privada, s'hagi de repartir. Ningú ha d'estar dispensat de la cura, no només de ser cuidat, sinó de l'obligació de cuidar. I aquesta és un imperatiu ètic, no?
que hem de, també de repetir moltes vegades. Ningú ha d'estar dispensat de cuidar per qualsevol excusa. No hi ha excuses per deixar de cuidar. I l'altra circumstància, també s'ha dit, està molt clar en el manifest, és l'envelliment de la població. És veritat que la infància segueix necessitant cures, i és veritat que hi ha discapacitat, persones discapacitades, és veritat que la malaltia, però també és veritat que tant la infància com l'enfermetat, la protecció d'aquesta vulnerabilitat que representen està més organitzada, amb l'escolarització, amb les guarderies, amb els hospitals. És a dir, tenim una manera, hem anat organitzant, institucionalitzant, la manera de protegir aquestes vulnerabilitats. En canvi, l'envelliment de la població no el tenim gens ben organitzat. I també la pandèmia ens ho ha fet veure. La pandèmia ens ha fet veure que les residències geriàtriques no són la millor manera d'atendre a les persones grans. Sabem, si les estadístiques no menteixen, que només el 4% de les persones que estan en residències hi són voluntàriament, la qual cosa és una barbaritat. No? Sabem que la majoria de les persones volen envellir i volen morir al propi domicili, si és possible. No? Per tant, aquí hi ha tot un camp, no?, que hauria de ser absolutament prioritari repensar-lo. Ens hem trobat amb un envelliment de la població que se'ns ha vingut a sobre d'una manera molt sobtada, no estàvem organitzats i sobre la marxa hem improvisat moltes coses, no només nosaltres, a tot el món, s'han improvisat moltes coses que s'han d'anar reconsiderant, s'han d'anar reconstruint, i tot això deriva de la necessitat de cures. És a dir, avui necessitem moltes més persones que es dediquin professionalment o al llarg de la seva vida durant episodis, èpoques puntuals, que es dediquin a cuidar que en altres èpoques, perquè la gent es moria abans i no necessitaven aquesta necessitat de cura. Aleshores, jo crec que aquí hi ha una revitalització, podríem dir, d'una... Una màxima que va ser un eslògan que va ser molt celebrat en el moment en què es va posar en circulació del feminisme dels anys 70-80, que és el que diu que el personal és polític. Allò que és personal és polític. No hi ha grans problemes de la vida privada que no tinguin i que no hagin de tenir una dimensió política. És a dir, que no hagin de ser assumits aquests problemes per les institucions públiques, pels governs, per l'Estat, finalment. És a dir, no pot ser, hi ha moltes qüestions que no poden ser només privades, perquè privadament no es resolen. Els problemes que generen de desigualtat no es resolen. I per tant, hi ha d'intervenir la política. No? I això és el que ha estat passant també amb les cures. No? De ser una qüestió només privada, s'estan convertint en una qüestió pública. Però que es converteixin en una qüestió pública no ha de voler dir que des de l'àmbit privat ens desentenguem de l'obligació de cuidar. Jo diria que, en primer lloc, som els individus els que tenim l'obligació de cuidar aquells que tenim més a prop i que necessiten una ajuda i una assistència especial. És una obligació de cadascú i segueix sent una obligació de cadascú. Per tant, quins són els reptes? Com he dit al començament, els reptes que deriven, jo diria que són de dos tipus, no? Els reptes que deriven d'aquesta necessitat, és una necessitat bàsica avui el cuidar, no? Les cures són una necessitat bàsica. D'aquesta necessitat bàsica en deriva, en primer lloc,
un dret i un deure universal. També s'ha dit abans, no? Però s'ha insistit molt en el dret, i a mi em sembla que això és simptomàtic d'un dèficit que tenim que hem de corregir. Jo ho formularia de la següent manera. Tothom té dret a ser cuidat quan ho necessiti i tothom té el deure de cuidar. El cuidar s'hauria de convertir en un dret social nou, com és un dret social la protecció de la salut o l'educació o el dret al treball o el dret a l'habitatge. Hauria de ser un dret social nou. Però un dret social que, a diferència d'altres drets, com pot ser el dret a la protecció de la salut, que ha de garantir l'Estat, però és l'Estat el que l'ha de garantir, els individus no el podem garantir com un sistema nacional de salut, el dret al cuidar, a ser cuidat, és un dret del qual deriva un deure, i un deure que implica a tothom. És un deure dels governs, proveir de cures, però és un deure dels ciutadans, de la ciutadania, és un deure cívic, jo diria, no? El estar disposats a cuidar quan calgui, i a cuidar quan calgui en l'àmbit, dic, més proper a cada persona, no? Perquè això és una qüestió, finalment, de justícia. En la literatura més feminista sobre la cura, que és bàsicament tota, no? Perquè són les dones les que ens hem preocupat de desenvolupar aquest tema, hi ha un cert debat sobre si val més la justícia que la cura, no? Perquè Carol Gilligan, que va ser la primera que va posar en el centre del discurs ètic la paraula cura, el concepte, deia que la cura és tan important com la justícia, no? I això ha generat un cert debat i un cert discurs. Jo diria que és complementària de la justícia la cura. És a dir, es necessita justícia i es necessita cura perquè és una qüestió de justícia. És una qüestió d'equitat entre homes i dones i és una qüestió d'equitat que els governs promoguin aquelles cures que des de l'àmbit privat no es poden promoure perquè no hi ha possibilitat de fer-ho, perquè cada vegada hi ha més necessitat. Per tant, i això ho diu molt bé Joan Tronto, que és una mica l'autora de capçalera avui, no? de la qüestió de les cures, perquè és la que porta el tema de les cures més enllà de l'àmbit estrictament sanitari, no? S'ha desenvolupat molt el tema en l'infermeria i en la medicina també, però fora d'infermeria i medicina està poc desenvolupat. I Joan Tronto diu que és un valor públic i un conjunt de pràctiques públiques, però al mateix temps és un valor personal i un conjunt de pràctiques privades, les dues coses, no? No podem renunciar a cap de les dues coses. I ho diu també amb una frase que jo crec que és insuperable, és a dir, és una frase que hauríem d'aprendre-la de memòria, no? I cada vegada que ens trobem amb un problema recordar-la i veure què significa. Per una democràcia cuidadora, que és el títol d'un llibre de Joan Tronto, Caring Democracy, una democràcia cuidadora, l'obligació dels governs és detectar necessitats i repartir responsabilitats. Les dues coses són importantíssimes. Primer, detectar necessitats, perquè les necessitats de cura, cadascú de nosaltres, les que detectem, són les dels nostres familiars o veïns, o de la comunitat més petita. Però no detectem necessitats de persones que potser no tenen família o que queden molt lluny, els refugiats, per exemple, no? Davant d'aquestes necessitats, o el fet de que la fam, de les persones amb risc de pobresa creixin en una ciutat, no? Això els individus privats podem fer poca cosa, però
Però aquesta necessitat l'han de detectar els poders públics. No? Per tant, han de detectar les necessitats de cura que no són cobertes ni per les famílies ni per pel tercer sector que fa aquesta feina i que moltes vegades s'anticipa a el que hauria de detectar l'Estat. No? Detectar necessitats, però també repartir responsabilitats. No val una deriva, que és una deriva que s'ha produït a conseqüència d'un progrés, que ha sigut el progrés de l'Estat del benestar, que és dir que ho faci l'Estat. No? És una obligació de l'Estat. No només és una obligació de l'Estat, és una obligació dels particulars. És una obligació, com dic, cívica. No? Això d'una banda, és a dir, aquest és un repte molt important, no? Entendre aquesta necessitat de que el públic i el privat es comprometin, adquireixin un compromís polític d'una banda, social d'una banda, i de l'altra banda un compromís, jo en diria, cívic, de tenir cura de les persones que ho necessiten. Però l'altre tema, jo crec que l'altre tema té molt a veure amb el... Miro el rellotge perquè m'han dit que menys 20 hauria d'acabar i em falten 2 minuts i encara vull dir coses. El tema d'aquestes jornades són les cures de llarga durada, no? És un dels temes més importants. Una de les coses que ens hem de plantejar és com s'ha de cuidar. No només s'ha de cuidar, sí que s'ha de cuidar, però com s'ha de cuidar. I en el com s'ha de cuidar hi ha una cosa que s'ha d'evitar, que és col·lectivitzar els col·lectius, valga la redundància, vulnerables. Bàsicament, el col·lectiu de les persones grans. Primer, les persones grans no necessiten ser cuidades fins que no són dependents. No? Per tant, l'edat no és un criteri, és la dependència. No? I després, cada persona gran porta com a bagatge tota la seva vida al darrere. Per tant, les necessitats que pugui tenir depenen molt de com ha viscut la seva vida. No? I per tant, la singularitat a l'hora de cuidar-la ha de ser diferent. No? Jo moltes vegades repeteixo, parlant d'això, un eslògan, no? que és avui, tothom el té aquest eslògan, no? Que és que és l'atenció centrada en les persones. No? Hem de treballar, ho diuen les empreses, ho diuen els governs, ho diu l'administració, ho diuen els mitjans de comunicació, tothom vol, diu que treballa i que amb l'atenció centrada a les persones. Però després penses, què vol dir l'atenció centrada a les persones? Realment ho fan, no? Pensem, per exemple, en empreses, no? Ja no dic l'administració, que tindria més obligació encara de tractar bé els altres, no? I tractar a cadascú com una persona singular i no igual a qualsevol altra que es trobi en una situació similar. Però, per exemple, les empreses, no? Que fan algun esforç, no? I per exemple, doncs, truques amb una empresa elèctrica i et diuen que si té més de 65 anys l'atendrem en primer lloc, no? I realment doncs no et fan esperar. Però després et contesta una màquina. I la màquina et fa les preguntes. No et deixen fer tu les preguntes, no? I quan veuen que aquelles preguntes que et fan no són les que t'interessen, et diuen: "Esperi un moment que el passarem amb un operador." I aleshores l'operador et diu: "Les línies estan ocupades, truquin en un altre moment." I això és una empresa que diu que té l'atenció centrada en les persones, no? Per exemple. És un cas extrem. No? Però vull dir, els eslògans estan molt bé, són molt fàcils, no? Però després convertir aquest eslògan en una realitat i que realment satisfagui a les persones, doncs és molt diferent. No? Amb això vull dir que tenir en compte i fer-se responsable de les cures, per part sobretot de les administracions i del tercer sector i dels professionals fins i tot, no és només oferir una sèrie de serveis, també és oferir una sèrie de serveis. En primer lloc potser és oferir una sèrie de serveis, però és també una manera
especial de fer aquest servei. Fer aquest servei amb una cura especial, amb cuidado, diríem en castellà, no? Actuar amb cura. De vegades, atendre una persona a domicili no és només, o el que aquesta persona agraeix, no és només que li preparen el dinar, que la dutxin, que li facin la feina una mica de la casa, sinó que l'acompanyin, no? I aquest servei és el més difícil d'oferir, no? Per això parlem de solitud, no? I de la solitud que hi ha a les ciutats, i que ha fet que en alguns països, per exemple el Regne Unit, tenen un ministeri de la solitud, no? Perquè hem vist que aquí hi ha un tema que s'ha d'atacar directament, no? Aquesta segona dimensió, diria jo, no? De fer les coses amb cura, amb una sol·licitud especial, ha de tenir com subjecte, també, com objecte de les cures, a les persones que cuiden, els cuidadors i cuidadores, sobretot cuidadores, no? Perquè són les que pateixen més la càrrega de la cura, que és una càrrega, és un esforç cuidar, és un esforç dur. Llavors, totes les polítiques que hi poden haver, també des de la política, d'ajudar a les persones que cuiden, com és la conciliació de la vida laboral i la vida familiar, doncs això s'ha de potenciar d'una manera molt especial perquè està molt poc potenciat. Acabo ja només amb una idea més, no? Un tema que tenim pendent és com he començat, o sigui, aquesta conferència et portava com títol el valor emergent del cuidar, no? De les cures. Com, la pregunta és com reconèixer efectivament el valor de la cura. Reconèixer-ho individualment, és a dir, les famílies de vegades es barallen, no? Quan s'ha de cuidar d'una manera molt intensa amb un familiar, i això no és reconèixer el valor de la cura, però també com reconèixer socialment, políticament, econòmicament, però no només econòmicament, no? Perquè la cura ha de tenir un ingredient gratuït, però d'alguna manera, és a dir, com efectuar un reconeixement real d'aquelles persones que es dediquen en part o professionalment a cuidar. Res més, moltes gràcies per la paciència i per l'atenció. Moltes gràcies, Victòria Camps. Ara farem una pausa de 30 minuts. Sortint, podran recollir una capsa amb un refrigeri i prendre-la a l'exterior de l'edifici. Per una bona gestió dels residus i del reciclatge, els preguem que retornin les restes de la capsa del càtering al mateix punt de recollida de l'entrada del Paranimf. En qualsevol cas, no farem ús de les papereres del recinte o de l'entorn per tal de no saturar-les. Els recordem també que a 12:15, a les 11:15, reprendrem la sessió. Moltes gràcies.